Hola, molt bon dia, amics de Valenciana Televisió, un dia més en tots vosaltres, així per oferir-vos un capítol de lliçons de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. En esta ocasió anem a fer dos parauletes més, anem de dos en dos, i les dues paraules són, la primera, estamparse, estamparse. I la segona, llanda, llanda. Bueno, aquestes dues paraules són dues paraules molt valencianes i estan sent substituïdes per dues paraules del dialecte català. En el dialecte català diuen a estamparse, estavellar-se, estavellar-se està mal dit, estavellar-se no se deu de dir-se estampar-se, i hem de dir llanda, la paraula correcta per a dir lata en castellà, i no hem de dir llauna. D'acord? Així tinc el diccionari de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana que ho ratifica i que diu que aquestes dues paraules, llanda i estampar-se, són les correctes. Què és estampar-se? Estampar-se és el que els castellans diuen estrellar-se. I estrellar-se és topetar, xocar contra una cosa de front, de repent, i d'una manera brusca, violenta, d'acord? I llanda és el que els castellans diuen lata, tots sabem el que és una llanda. Una llanda és una llàmina fina que pot ser de ferro o que pot ser d'alumini, una llàmina fina de metall en la qual se fan coses com els pots de Coca-Cola o com els pots de cervesa o múltiples altres coses. Aquestes són les dues parauletes. I ara dir-vos que he contactat amb l'amic Carles Recio i vull parlar-vos del diccionari català-valencià que Carles Recio ja va fer en el 1985. És un diccionari útil, té els seus defectes, però ningú en esta terra són perfectes i el que estiga lliure de pecat que tire la primera pedra. Per lo tant, tenint els defectes o imperfeccions que tota obra té, és un diccionari útil, un diccionari de consulta per a que tots els que vulguem saber què és valencià i què és català, així tenim una referència obligada. Tenim valencià-català i català-valencià, les dues opcions. I és un diccionari que he tingut el goig de retrobar-lo perquè nos dona una guia interessant per a descobrir el que és català i el que és valencià. D'acord? Saludar des d'ací a Carles Recio, que ha tingut algunes circumstàncies una miqueta delicades per calúmnies i per altres coses que li han afectat. Esperem que estigues bé, Carles, i de nou mostrar-vos el diccionari que ell va anomenar diccionari diferencial, però és un diccionari valencià-català, d'acord? Un vocabulari, millor dit, perquè no dona la dicció, no dona la definició de les paraules, sinó que és un vocabulari de correspondència entre el valencià i el català. És de l'any 1985 i jo he de dir que n'hi ha persones, hi ha hagut en el valencianisme, molt capacitades, molt doctes, llicenciats en filologia, que haurien d'haver fet un treball, si cap, millor que este,
per a que es fora útil per a totes les generacions de valencians que estem patint el catalanisme lingüístic des de l'any 1983. Carles Recio tingué molt bona visió de donar-se compte on estava el problema per a solucionar les discussions i feu este diccionari. És un diccionari que jo tindré com a consulta també per a les meues lliçons de distinció entre valencià i català. És de l'any 1985, el publicà l'Ateneu de Cultura Valenciana, i és un diccionari que tots hauríem de tindre en casa per a tindre una referència de lo que és valencià i és català. El deixa així, sempre el tindré així de mostra, i dir als filòlegs, als estudiosos valencianistes de més prestigi, als llicenciats en filologia valenciana que els hi han, ara ja no se poden llicenciar en filologia valenciana, ara tenen que ser obligatòriament filologia catalana. A este extrem hem arribat els valencians per no defendre els nostres polítics, que són els que a l'hora de la veritat fan força per a defendre les coses culturals, lingüístiques, econòmiques, financeres, etc. etc. Com els valencians votarem a partits d'Espanya, a partits de Madrid, a partits espanyols centralistes com el PSOE i com el PP, pues ells pactaren amb els catalans, que sí que tenien forces representatives pròpies des de sempre, forces polítiques catalanes, i des de Madrid nos varen impondre el català, que està en les escoles des de 1983 fins ara. Res més, amics, dir-vos que això ha sigut un colp que m'acaba de pegar farà aproximadament 2 hores i podríem relacionar-ho en la paraula estampar-se. Més que estampar-se, jo no m'ha pegat de frontalment no m'ha topetat frontalment, però sí que m'he pegat un colp en el cap contra una repisa de marbre, de màrmol, per als que no entengueu el que vol dir marbre, i m'ha fet molta sang. He estat en l'ambulatori, he estat en atenció durant uns moments, un temps, per si podia haver algun derrame, per si podia haver alguna cosa. Finalment, pues, me trobo un poc millor i he decidit fer aquestes lliçons per a distingir el valencià del català en les tirites i els punts de tela que m'han ficat perquè no m'ho puc llevar fins d'ací una setmana, i les lliçons per a distingir el valencià i el català tenen que continuar, perquè és com anar a missa. És un rite que hem decidit que estigui amb vosaltres cada setmana. Bueno, anem a fer la repassaeta de les 2 paraules, ¿vale? Estampar-se. Estampar-se és xocar, topetar de front violentament una cosa contra altra. Un avió s'estampa contra una muntanya, o una persona s'estampa contra un mur, o un cotxe s'estampa contra un mur, quan una cosa està parada i tu en moviment, bum, t'estampes contra ella. Això és estampar-se, que en castellà és estrellar-se, i en català estavellar-se. Hem de dir estampar-se i no hem de dir estavellar-se. I per a finalitzar, llàmina fina, feta de ferro, alumini, qualsevol metall, també pot ser una llanda de coure, però una llanda de coure és una miqueta difícil de fer, perquè el cobre és un metall molt més plàstic, molt més fluixet, i les llandes no aguantarien tant com si són de ferro o d'alumini. Hem de dir llanda, lata en castellà, lata és llanda, i no hem de dir llauna, que és català.
Bueno, estimats amics, són aproximadament les 3:30 de la vesprà d'avui, dia 6 d'agost, dilluns. Estem en plenes vacacions. Jo no tinc vacacions i ara no me podré banyar en la piscina perquè m'he estampat contra una repisa, contra un canto, que estampar-se contra un canto, ja sabeu, que sempre perd el que s'estampa, sempre guanya el canto. Pues res més, espero que estigueu molt bé i vos torne a veure en el capítol 11, en el que fa 12. Este ha sigut el capítol 11, el que fa 11, el 11è. D'acord? Adeu i que ho passeu molt bé.